Hi havia una vegada una princesa ratolina que se volia casar. Però sabeu què? Ella volia casar-se en el personatge més poderós del món i no sabia qui era. Així que pensa que pensaràs. Ella va anar a l'escola, que amics i amigues, l'escola és on està tot el saber, no ho dubteu. I aquí a l'escola li va dir al mestre: mestre, quin és el personatge més poderós del món? I el mestre va eixir al carrer, mirar al cel i va veure el sol. El sol. I va dir: princesa ratolina, el personatge més poderós del món és el sol. Ella agafà una motxilla, una cantimplora i una dotzena de taronges del Pablo Neruda de València. Clar, clar. Una sonrisita. La princesa ratolina, mira, el sol ha anat a buscar. Era valenta ella, Li ha dit: fill de la meua vida, sabeu què li ha dit? Jo amb tu em vull casar. Això és molt guapo, El solet que se n'alegra, bitxes, però no ho pot acceptar. Ah, no? Perquè el núvol té més força. Cregueu vosaltres, en tamany no puc brillar. El núvol és més fort que tu sol, solet. Sí, la princesa ratolina, que artista eres. El núvol l'ha anat a buscar. Li ha dit: fill de la meva vida, sabeu què li ha dit? Jo amb tu em vull casar. Això és molt guapo. Al núvol li cau la bava, així, i li diu tot somrient: ei, princesa, si vols saber qui té la força, qui té la força? La resposta està en el vent. El vent és més fort que tu, núvol. Sí, la princesa ratolina. A veure com ho feu. El vent ha anat a buscar. I ha dit: fill de la meva vida, ajudeu-me, què li ha dit? Jo amb tu em vull casar. Guapo. El vent fa una bufanada. Ho feu? De tant que se va alegrar. Bitxes! Per dir que la muntanya... Què li passa a la muntanya? És forta i em fa parar. La muntanya és més forta que tu? Sí. La princesa ratolina, a la muntanya anar. Era valenta com vosaltres. Li ha dit: fill de la meva vida, ajudeu-me, què li ha dit? Amb tu me vol casar. Ahí estan les mestres. La muntanya que tremola, a poc es va desfent. Ai, ai, ai! I de tota aquella terra, sabeu què passa? Un ratolí apareguent. Tot això ho ha fet un ratolí? Mare meua. Sí! La princesa ratolina i ses palmes. Agafant el ratolí. Vine cap així! I ha dit: fill de la meva vida, sabeu què li ha dit? Vas a ser el meu marit. I s'ha acabat! Que vol desdonar la vida? Ja veureu ja. Ven a anar amb mateix joc. Este és un bon joc. Disfruta i divertiste sempre i no sigueu mai